Avui us en parlaré de dues plantes molt refrescants, la menta i el conquat o taronger xinès. Avui que fa tantíssima calor, aprofitarem i veureu que podeu gaudir d'elles. Començarem a parlar del conquat, conegut també com a taronger xinès o taronger nan. El conquat és originari de la Xina i a més és una planta que, com podeu veure, fa moltíssim fruit. Una altra cosa que té el conquat és que per poder-lo menjar, a part de que queda maco al jardí, és el fruit. El fruit l'hauríem d'agafar quan és ben madur. Llavors, quan està ben madur i té un color ataronjat, és quan el podem utilitzar per poder menjar. El gust que té és més o menys entre taronja, mandarina, és una barreja dels dos. I tenen aquest tamany, no creixen més del que esteu veient aquí, no tenen aquesta forma. A més, són molt, molt aromàtics. El bo que té és que podem, quan ja està ben madur, menjar-lo amb la pell, esminya sencer. O sigui, l'estiraríem, l'agafaríem, quan ja està ben madur ja se'n podem menjar tal qual. L'únic que trauríem serien unes pipetes que n'hi ha a dintre, que són amargants, i aquestes són les úniques que trauríem. El que també tenim que saber és que el conquat té moltes propietats. Per exemple, té antioxidants, té el seu valor nutritiu, com que també és de la família dels cítrics, doncs té vitamina C, també té minerals, oligoelements i a més fibra. O sigui que tenim a casa, podem tenir una verdadera joia per poder nutrir-se i donar un benestar i una bona salut al nostre cos. Els conquats els plantarem tant a terra com en testos o jardineres. A més, el que va molt bé, el conquat, com que és una planta de desenvolupament petit, que no creix massa gran, ens anirà molt bé passar-los en test, plantar-los en testos. Són ideals, perquè a més els podem col·locar en una terrassa, al jardí, en un pati, on vulguem, perquè així ja podem dominar-lo perfectament. I com que no creix massa i no fa massa arrel, és perfecte. Després, on el col·locarem? És una planta que necessita sol, perquè pugui fer fruits, pugui fer floració, el que necessita és sol. Contra més tingui, millor. Si no fos tot el dia, no passaria res, faria alguna menys de fruit, però també ens aniria molt bé. Després és una planta que, com que és de la família dels cítrics, i sabem que els cítrics a les zones que són litoral no hi ha problema, però a les zones que són més prelitorals, si fa fred, poden patir. Però el conquat és bastant més fort, el tema del fred l'aguanta molt més. Llavors el que podem fer és, si anem a col·locar en un lloc que fa molt de fred, el posarem orientat al sud. Aquesta seria la seva orientació, al sud, i si és possible, protegir-la en les parets de la casa. D'aquesta manera, a l'aire del nord, no anirà fent mal a les fulles. O sigui, aquest lloc seria el perfecte, i d'aquesta manera tindrem un conquat sense cap problema a l'hora del tema de l'hivern. Els conquats, la seva època de fructificació i de floració és a partir del mes de febrer-març, octubre, febrer-març, fins al mes de maig, juny, juliol, depèn del lloc on estem. Si és un lloc que fa més fred, ens vindrà més tard. Si és un lloc que fa més calor, lògicament ens vindrà més d'hora. Després és una planta que la podem trasplantar. Per exemple, aquí tenim un trasplantat, que podem veure aquí, seria aquest d'aquí. Aquest seria un test que podria ser ja apropiat, podríem fer una miqueta més grandet, però amb aquest test ja seria més que suficient, perquè hem dit que és de creixement lent. Llavors, l'únic que tenim que pensar és que el substracte pot ser universal i l'únic que tenim que pensar és que necessitem drenatge, posar grava volcànica perquè dreni bé. El que són els conquats no volen la terra massa apretada, i llavors ha de ser possible que dreni bé. Com que és una planta que fa moltíssim fruit, té molt desgast, llavors hem de pensar que tindríem que fer adobar amb un adob específic per cítrics. Per què? Podríem utilitzar un universal, però perquè li donar tots els nutrients necessaris perquè faci aquesta fructificació. Faci una bona floració i una fructificació abundant. D'aquesta manera la planta estarà ben nutrida. Una altra cosa que tenim que tenir en compte és el tema del reg. El tema del reg és una planta que no vol excés d'aigua, no podem regar sobre mullat, o sigui, això ha de ser important. Llavors el que farem és, abans de regar, doncs rascar el terra, veure que ja està perdent la humitat, i quan ja quasi en té molt poqueta, llavors fer una bona regada. També hem de tenir en compte que tampoc el que vol és que deixem un plat a baix, i llavors aquest plat que quedi entullat amb aigua. Si això queda molt sovint, tindrem problemes i se'ns cauran els fruits i se'ns cauran també inclús les fulles. Això és important, el tema del reg, controlar-lo. Pensem que a l'estiu, que ara vindrà, ja comença a fer molta calor, hem de regar més sovint. El tema s'ha de controlar pel tema de testos, perquè també hem de pensar que les parets dels testos s'escalfen i això fa que la humitat encara se'n vagi més d'hora del compte.
Ara us en parlaré de les mentes. Les mentes, com no suposo que sabreu, n'hi ha de moltes varietats, n'hi ha diverses classes de mentes. No només és la menta que coneixem normalment, sinó que tenim mentes, per exemple, aquí us ensenyaré, mentes amb aromes diferents, aromes de maduixa, de plàtan, de pinya, de poma. Vull dir, tenim una col·lecció de mentes que el que més es pot apreciar sobretot és els seus aromes. Aromes que ens recorden aquella fruita. Per exemple, aquesta és de maduixa, si fem així, només tenim que tocar l'olor, i fa una olor de maduixa increïble. N'hi ha de plàtan, de pinya, de gengibre. O sigui, tenim una col·lecció de mentes per utilitzar a la cuina fantàstica. El que sorprèn sobretot és l'aroma, és l'aroma, perquè el gust acaba sent de menta. Pot ser de menta més suau, més forta, més sutil, però és de menta. El que sorprèn, ja dic, és l'aroma, i podem utilitzar-lo perfectament per qualsevol refresc, qualsevol utilitat que volem fer a la cuina. Aquestes mentes que veieu amb aquests aromes no són mentes que han sigut modificades genèticament, sinó que les trobem a la muntanya, als prats, són mentes naturals que ja existeixen a la natura. Vull dir que sapigueu que són totalment, i a més, ecològiques. Vull dir que ja tenen inclús el seu segell. O sigui, aquestes mentes són trobades i recol·lectades i llavors comencen a fer-se esqueixos i es comencen a reproduir. Són mentes totalment naturals. També hem de pensar que dintre de les mentes, una vegada adquirim les mentes, la tindrem per tota la vida, perquè és una planta que prolifera molt fàcilment. I l'únic que hem de saber és que a l'hivern són plantes de vivaces caduques. Vol dir que durant tota la primavera i estiu les tindrem precioses, en canvi, quan vingui a l'hivern, ens desapareixeran, quedaran la part subterrània de la menta i la part aèria desapareixerà. A la primavera, quan torni una altra vegada a començar a fer bon temps, tornarà a sortir i tornem a tenir les mentes una altra vegada. Les mentes les podem plantar tant en test com en jardinera. Funcionaran perfectament. Per exemple, aquí tenim unes posades amb aquests testos i aquí tenim una amb jardinera. El que sí que jo us diria és que per poder-les utilitzar-les i que sigui fàcil, si és possible tenir-les a prop de la finestra de la cuina i d'aquesta manera tindrem fàcil per poder-les utilitzar. En canvi, si ho posem a llocs que siguin més diferents, que siguin més difícils d'accés, serà una miqueta més complicat. També les podem plantar a terra. L'únic que tenia en compte és que és una planta bastant invasora, o sigui, si la posem a qualsevol pel terra o a terra, el que passarà és que començarà a créixer, a desenvolupar-se, a créixer, i començarem a tenir menta per tot arreu. Llavors és bo que tenim en compte que si ho posem, si la podem col·locar en un lloc on sabem que no se pugui escampar gaire, ideal, perquè on la posarem la tindrem per tota la vida. Les mentes els encanta el sol, les posarem en un lloc que faci molt de sol. També les podríem posar una miqueta a mitja ombra, que no passaria res, inclús a l'estiu es poden agrair, però se'ns estiraran una miqueta. Si la tenim al sol, i a més no la reguem, però no amb excés, aconseguirem una cosa, que és que el seu aroma, el seu perfum, puixi, augmenti, els seus olis essencials s'incrementin. Això ho notareu a la natura. Si aneu per la muntanya veureu que les farigoles, els romanís, allà són més intens el que és el seu aroma, i és per això, perquè pateixen una miqueta més, per això posen els seus olis essencials. A l'hora de trasplantar les mentes utilitzarem qualsevol substracte universal, no són exigentes amb el substracte, amb el qual podem utilitzar-les sense cap problema. Una altra cosa que sí que necessitarem és anar-les adobant. Per què? Perquè si les anem utilitzant, que cada vegada s'utilitzen molt més les mentes, que després ja parlarem de moltes coses, de fer mojitos i altres coses així que es poden fer, refrescos, si anem tallant les fulles de la menta necessitarà anar creixent i anar-se reproduint, amb la qual serà important utilitzar un adob universal. Jo aconsellaria que ja que estem parlant de plantes comestibles, utilitzem un adob ecològic, amb el qual anirà molt millor, i d'aquesta manera les fulles tornaran a fer-se grosses i maques. Si no ho féssim, les fulles ens quedaran més grogues, més petites, no creixerà gaire bé, amb la qual és molt important el tema de l'adob. Les mentes volen bastanta aigua a l'hora de poder desenvolupar-se bé. Com he dit abans, si no la reguem tant, sense fer passar mal tasset, si no se'ns quedaran les fulles grogues, augmentarà el seu aroma i els seus olis essencials. Però és una planta que requereix bastanta humitat, sobretot a l'estiu, que fa moltíssima calor i la planta, si no, s'us quedarà així pansida. No passa res, si les fulles cauen cap a baix, la regueu, mireu de no mullar les fulles, això és molt important. Si mulleu les fulles tindreu problemes de fongs, amb la qual regarem sempre pel vol de la planta i d'aquesta manera resolverem aquest problema. Doncs ara us ensenyaré com juntar aquest kumquats i les mentes, perquè veieu que podem fer coses, a part de fer maco al jardí, com utilitzar-les a la cuina. Mireu, aquí per exemple podeu veure que podem fer melmelades amb el kumquat,
això seria marmelada, està riquíssima, la marmelada conquat. També n'hi ha conquats caramelitzats, fulla de menta, això és una fulla de menta també caramelitzada, està tremenda, sembla un carmelo. Ho sento, però m'ho tenia que menjar, està boníssim. A més, podem fer moltes altres coses, infusions, utilitzar-la per postres, per fer qualsevol menjar, perquè s'utilitza moltíssim. Jo us tinc preparat una sorpresa. Voleu que ho veieu? Mireu, aquí us he preparat uns glaçons on el que he posat ha sigut mentes i conquats. Veieu? Mentes i conquats. Això ho he fet de la següent manera. He agafat amb una glaçonera, he posat meitat d'aigua, el que és la glaçonera, i he posat la fulla de conquat i el conquat. Quan està a la meitat, deixem al congelador, que quedi ja tot ben glaçat. Quan ja ha passat unes quantes hores, un dia, o unes quantes hores, i estigui ben glaçat, fem la segona part. Posem aigua i el tornem a posar al congelador. I així ens quedarà al mig, menys o menys. Una cosa important també per tenir en compte és perquè ens quedi així el màxim de transparent possible, és utilitzar aigua que no tingui massa residu sec. Aigua d'osmosis, aigua d'ampolla, mireu que l'aigua d'ampolla tingui residu sec al mínim possible. I amb això podem fer aquests glaçons que són molt divertits i als nens els encantarà. Doncs ara us faré un refresc que és ideal per aquest temps que comença a fer calor. El primer que començarem a agafar són els conquats, que ja tinc preparat algun talladet, i perquè veieu és simplement agafar, tallar el conquat, a vegades trobareu a dintre algun pinyolet, doncs el traieu, com podeu veure, el posem a dintre. I agafarem menta, fulles de menta, que és el que abans estàvem parlant, unes quantes fulles de menta, i les posarem també aquí, així. Això ja veureu que és molt fàcil, I ara sucre, amb 3 cullerades tindrem suficient. Farem una, el que li agradi una mica més, que posi una mica més, I ara ja farem, D'aquesta manera juntarem els seus aromes, com que hem dit que la menta ja sabem que és molt aromatitzant i el conquat és molt aromatitzant, es juntaran els sabors i els gustos amb un mateix refresc. Això ja veu que és superfàcil, Vale, ja ho tenim. Ara la part divertida, agafar els glaçons i posar-los a dintre. Mentes, de conquat. A més, això pels nens queda superdivertidíssim, segur que els hi fa gràcia. Ara l'aigua. Tenim una gerra d'aigua freda, que ja estigui de la nevera. La posem a dintre. Fins aquí. I amb una cullera remenarem. Remenem així una mica. Que es mogui el sucre de baix. Així mateix. Veieu que està canviant el color. Ara ja està, ja ho tenim. Només ens falta una canyeta. Ja està, ja ho tenim. Ara simplement és agafar i prendre-s'ho. Extraordinàriament bo.